Passem, doncs, als punts que van fora l'ordre del dia, que és a proposta del Departament de Cultura d'aquest Ajuntament proposar la candidatura a la concessió del Diploma de Mèrits als Serveis Distingits a l'Associació de Professionals i Estudiosos en Llengua i Literatura Catalanes. Em sembla que és per part del Consell Comarcal, no? Té la paraula el senyor Prats. Sí, no, seré... Perdoni, explica el contingut i primer votarem l'urgència i després el... Primer, justificar una mica l'urgència. Des del Consell Comarcal se'ns va demanar de presentar una candidatura a la concessió de serveis distingits que el mateix Consell atorga, i llavors havia de passar per ple i el termini era abans d'abril, i per tant l'últim ple que teníem, i això ho hem hagut de fer d'aquesta manera. Llavors hem proposat des de la Conselleria de Cultura una associació que sigui transversal, que treballi per la ciutat, que sigui discreta, però que la seva feina sigui efectiva. I llavors, parlant amb els mateixos tècnics i amb la gent del departament, vam creure que una associació que responia una mica a aquest perfil que des del Consell Comarcal se'ns demanava i nosaltres creiem, era l'Associació de Professionals Estudiosos en Llengua i Literatura Catalana. Una associació que reuneix més de 150 persones de Tarragona, que va ser creada l'any 2002, perdó, i que la seva finalitat no només és difondre la cultura catalana, sinó que a la vegada preocupar-se d'arribar on les institucions no arribem en aquests aspectes. Les rutes literàries que organitzen ells i que han anat organitzant han servit perquè molts tarragonins puguin conèixer no només els escriptors, sinó lligar els escriptors o les obres d'aquests escriptors a una part de la ciutat. I per altra banda, se n'han encarregat d'organitzar els certàmens de les veus paral·leles. Han donat beques, s'han esforçat en difondre la llengua i la cultura i creiem que són mereixedors d'aquesta distinció, i per això ho sotmetem a la consideració del ple. Molt bé, tota vegada que s'ha explicat... Sí, sí, tota vegada que s'ha explicat l'urgència per un costat, disculpin, i el contingut, debatríem les dues coses, si els sembla bé, per estalviar debats. La senyora Sentís té la paraula. Me sap greu, però el que passa és que jo, i me sembla que també el senyor Martí, podem votar l'urgència, però no podrem votar això bàsicament perquè formem part de l'associació. Doncs s'hauran d'absentar, sí. Sí, sí. Consti que vostès no han proposat, no han proposat això, però jo crec que no tenen interessos econòmics. No, no tenen interessos econòmics. El senyor secretari diu que no cal. Potser ens passem de... No, no cal? Com vulguin. La senyora Martí digui. Bueno, sembla que és millor no per res, sinó senzillament perquè se proposa, com que s'ho vam tirar endavant i no hi ha problema. Sí, sí. Sap què passa? Que per aquesta regla de tres, els que som socis del CBT o de l'ADT o del Nàstic o d'una colla castellera, o quan es discuteix una subvenció, no tenim interessos econòmics, no vivim d'això. No? Ho respecto, eh? A més em sembla estèticament prudent, però no és estrictament necessari. Doncs per tant, s'absenta, sisplau. És que ho han d'estar. És que... La teletransformació encara no l'hem inventat. Grups... No hi són. S'absenten de la votació, no del Consell. S'absenten. El senyor secretari diu que s'absenten. Ja està. Sobre l'urgència i el contingut, hi ha debat? Doncs votaríem primer l'urgència i després el contingut. Senyor secretari, vol procedir a votar l'urgència? Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí.
Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova l'urgència per unanimitat. Ara procedim a votació al contingut. Grup... Sí. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup municipal de la candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova per unanimitat. Aprovat, donem trasllat doncs al Consell Comarcal del Tarragonès de la proposta.